de Festa Major. És una de les iniciatives amb més èxit que es viuen a la ciutat. Milers de persones l'esperen en candeletes any rere any i les setmanes prèvies es viu també amb una gran intensitat perquè tothom vol ser un dels afortunats per poder-hi participar. I és que actualment no tothom té aquest privilegi. La combinació entre una manca d'espai per encabir tanta gent a la ciutat i la dificultat organitzativa per poder fer el concurs de manera correcta són els dos punts claus per entendre per què hi ha un topall de participació. Fruit de tot plegat, la ciutat ha estat plena de petits debats entorn les paelles de Festa Major. Alguna de les preguntes són si s'ha d'obrir a més gent i, per tant, ampliar encara més la participació. Al contrari, si ha de ser més restrictiu i tornar a la plaça de Barcelona. Si s'ampliés la participació, si es podria assumir, com s'hauria de fer, si s'han de buscar altres alternatives al concurs que es fa actualment, que si no presentes paella al concurs hauries de continuar participant l'any següent, per què no es torna també, per exemple, a les inscripcions presencials i com s'evita les multiplicitats en les preinscripcions i com pot també posar-se fre al mercat B que genera després del sorteig. Moltes preguntes, algunes de les preguntes de fet que bullen a la ciutat i que Cugat Mèdia posa sobre la taula per parlar-ne amb els màxims responsables de la iniciativa, els amics dels veterans i la penya Regalèssia, Joan Gómez i Jon Auladell, president i vicepresident respectivament. I ells ho tenen clar, com explica Joan Gómez. Hem de créixer. El que passa, com diu l'alcalde, a poc, perquè no se'ns desmadri la cosa. Vull dir, aquest any eren 2,25, són 40 paelles més, doncs no sé, l'any que ve ho valorarem i llavors mirarem el que podem créixer, però amb prudència. L'espai dels darrers 2 anys, que és el Parc de Can Bernet, al barri de Collfabà, agrada. I agrada tant a l'organització com als participants, de fet. És una ubicació que encara pot assumir un creixement de participació. Per tant, tot sembla indicar que per a l'edició del 2025, que serà la 44a, es repetirà l'entorn. Amb tot, no és un espai que pugui créixer massa més, així que a la llarga s'hauran de posar altres emplaçaments sobre la taula. Fa 3 anys que les inscripcions són telemàtiques. Van deixar enrere la tradició d'anar presencialment a l'Ateneu a fer cua a les 8 del matí per apuntar-se i no tenen cap intenció de recuperar-ho perquè consideren que no és just. Però què passa realment? Que davant la por de quedar-se sense etiquet, molts grups dupliquen inscripcions, una situació difícil de controlar, com assegura Jon Auladell. El primer any se'ns van apuntar més de 1.000 grups. Evidentment, moltíssims eren repetits, la gestió va ser un caos, després l'any següent vam decidir fer aquest cobrament de 50 euros que es va fer l'any passat per inscriure's, per evitar una mica aquesta multiplicitat d'inscripcions. Va funcionar més o menys, aquest any ho hem volgut baixar una mica, però és el mateix. És molt complicat de gestionar i de localitzar els grups que els hi toquen diversos i els revenen. Tem que formar part una mica del xou, no? La iniciativa va néixer com un concurs i aquesta és l'ànima inicial de la proposta, però no la real. I és que el concurs s'ha convertit en una gran trobada social i familiar que va més enllà de la competició. I és un fet que valoren des de l'entitat, però que no volen que acapari la iniciativa i que amb 2 opcions hi convisquin. Auladell lamenta que no es presentin a concurs totes les paelles. Estan estudiant la manera d'incentivar-ho, precisament, aquesta participació en el concurs. Si augmentem massa, tampoc no podem gestionar el tema del concurs. A nosaltres ens agrada molt el tema del concurs. Estem intentant incentivar que la gent presenti els arrossos, d'idear alguna altra història per incentivar la gent a presentar concurs i que torni a ser un concurs, que no sigui un pícnic de diumenge. I, de fet, per això enguany s'ha incorporat a les bases que els primers 30 classificats tenen la seva participació assegurada per al concurs de la Festa Major de l'any vinent i aposten per trobar altres idees com aquesta perquè la gent s'animi a presentar la paella al concurs. De fet, el concurs és un dels punts claus per créixer a poc a poc, com sentíem, ja que ha de ser assumible pel jurat també per poder atendre a tots els participants. Veurem, doncs, com evoluciona el concurs d'arrossos de Festa Major per a les futures edicions. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.